Molt bones a tothom, benvinguts al canal de Pesta Almogàvers. Avui us portem un vídeo que representa el gran enfrontament entre Depachi i Obèlix Legionari, dos integrants del club o equip de Pesta Almogàvers que ho donaran tot en una èpica batalla al millor de 3. Són jugadors amb un elo aproximat corresponent als 700-500 de chess.com i més o menys crec que uns 1.000 de l'IChess els hi faria justícia. Entrando vídeo. Vale, ja han començat. Bueno, estic mirant des del punt de vista de les nenes. S'han posat també ensordecidos? Ah, els hi has posat tu, no? El què? El què? Els hi has posat tu l'ensordecido i així, no? M'imagino. Sí, perquè així en teoria no ens senten, no? Exacte. Sí, sí. Vale. És la teoria. Ok, què tenim aquí, Llop? Què tenim? Ho tens ja tot configurat? Perquè sento... Li has de posar el mute. Ah, vale, perdó. Vale, ja està. Mutejats i ensordecidos. Vale, perfecte. És que és lo dolent d'això. En plan, si no, ja d'entrada ja està en mòbil i fa pal. Molt de pal. Què opines d'aquests alfils que estan aquí a D3 i a D6? Jo opino que estic acabant de configurar una cosa, ara t'ho dic. D3 Ai. i D6. No Endavant, sé, els jo aquest d'aquí el veig endavant. molt inútil i aquest d'aquí encara més. Són simètrics, o sigui que... Sí, no, és tot bastant horrible. Però bueno, és el que té, no? En plan, quin elo tenen? Ui, estan jugant 1129. asimètrica, atenció. Tu, aquest no l'has mutejat, eh? No és Aquí? per res, l'Obèlix. Sí que l'he mutejat. Per què el I tant. sento? Però jo què sé, tio, perquè tens potser l'stream obert. No? Bro. Però està en mute. Aviam. What? Ara no tenen volum, en teoria. Ah, no, exacte, és el que estava dient. En plan, que sentia que parlaven, saps? Bueno, aviam, això. Ara estan havent intercanvis. Sí, però no entenc què amenaça què, ni qui. En Patxi és negres, no? Sí, en Patxi Joanet. És que s'ha tallat el marcador una miqueta i no es veuen els noms. Wait, nice. En Patxi ha guanyat un peó Sí. i ara l'Obèlix el fa fora amb D3. Que D3 demostra el malament que està el cavall de B4. I ara ha mogut el cavall a C5. Vale, això ja s'hauria d'haver completat. Vale, sí, està perfecte ara el marcador. No sé si s'ha quedat desquadrat i així, perquè jo ho veig No, petitíssim. està bé, ho veig bé. Vale, aquí m'imagino que és takes i l'altra captura amb dama. Si fa takes es triplegen els peons. En canvi, si deixa de prendre, veus, ara pot tornar enrere perquè D3 li impedia quedar-se Ja, però en a plan, E4. triplar peons després et permet aquest abans. Que ha de capturar amb això, i si captura amb això, tu captures amb això. I en canvi, si captura amb això, queda la seva dama. Sí, ara l'Obèlix pot recuperar el peó que tenia almenys, exacte, prenent a E5 i després prenent amb cavall si el Patxi recupera. Aquí si no fas takes, si te'n vas a otro rotllo, en plan, si vens aquí o així. A part de que això és molt inútil, aquest moviment. A veure. A veure, tota la pressió l'està posant aquí, bé. Però el problema és que aquest alfil té això, vale? Aquesta torre està encara tancada. I està atacant una zona, en plan, està atacant una zona que no hi ha res important, no? Sí, simplement està fent moviments per atacar peces del rival. Ara ha mogut el cavall per amenaçar la dama, però... Però aquí, en canvi, té l'alfil tancat. Ara veus, s'ha quedat clavat i si mou un dels dos cavalls, l'altre cau. Bueno, per tant, ha sigut una jugada una mica amb poca visió de futur. No, però és igual. Aquí captures. I això ja et defensa això. Si vol capturar, tu captures i has guanyat.
Sí, però després de capturar això, si fa B4 blanques, els cavalls cauen. Molt difícil de defensar-los, crec. Què ha passat? Ha fet un check, no sé per què. Aquest s'ha A mirat el l'Obélix nostre diu, directe de l'altre "What?" dia. L'Obélix ha dit, what? S'ha llegit textualment dels seus llavis. Sí, S'ha quedat completament confós. ha sigut Està molt... desubicat. Ha decidit prendre'm l'alfil per mantenir la pressió de la dama sobre l'altre cavall. I Patxi, que ara mateix està un alfil per sota. Bueno, venem com el cavall també es mor. Bé, és Mou la cavall per dama per cavall, intentar donar activitat. amenaçant torre. No està tan malament. Vist així, no està tan malament. Complicada la posició d'en Patxi, a veure com es defensa... Home, és que no ha Bueno, el desenvolupat cavall de negres, encara. el cavall de negres està penjant. No, no està penjant. Simplement si takes, amenaces... I si Ara no, ja no aquí amenaça la pots torre. venir... Exacte. I tal, Cardiff, què dius? Estem aquí comentant amb els Pestel Movers, que normalment batallem els dijous i els diumenges a la Bundesliga, però avui toca un duel d'autèntics titans dels escacs amateurs. Que en Patxi desafia l'Obèlix a un duel a mort i Aquí estan captures aquí torre, captures trencant-se alfa i ho els travesses morros. per igual. No, de fet, que és, en plan, si vols salvar una peça, Sí, aquí té un moviment molt interessant les blanques, que és, captura... jo crec que és, no, que és Bishop D6. Alfil a D6, guanyes un temps contra la dama i després captures el cavall. Mm. Cert. No l'ha vist, blanques, per No, tant ara amb el doncs no. rei pot matar, o Ara fins i tot pot d'aquí matar el cavall per treu... amenaçar la torre. Exacte, i aquí recuperarà la peça. Ah, no, no, clar, Segurament, no sí, pot. sí. Sí, però Recuperarà la peça en Patxi. si ve aquí, guanya torre. Ha de moure torre, per Ui. tant, ha perdut una peça, a no ser que Sí, amenaci sí. d'alguna forma. Ha recuperat la que havia perdut al principi i emergirà en Patxi amb un peó per sobre, tot i haver perdut al principi un alfil de gratis. Captures torre, mate. Sí, No, sí. no és mate, però... No és mat, però es deixa la torre. I en Obèlix es posa les mans al cap, atenció, se n'ha adonat del seu error. Sí, però ja... Ojo, Brutal. ojo! Ojo, ha vist? En Ara Patxi l'ha aquí vist? es mou Alfil. Pren la torre, pot moure No, alfil o pot o moure bueno, dama ara... Sí, està... i es deixa l'alfil de baix. Captures i captures. Bona, bona. Bona, Exacte. I emergeix I una encara té torre més avantatge. amunt. Obèlix maleint a la paret, fotent algun crit que d'altre segurament. Es Nah, bofega. això... Està nerviós l'Obèlix. Tenia la partida molt de cara i se l'ha deixat completament. En Patxi tranquil·lament avança peó D6. Sí, sí. Els peons es poden moure dues caselles al principi, però en Patxi no té pressa, va tranquil, per la vida. Desenvolupa l'alfil que no s'havia mogut en tota la partida. L'Obèlix Però és que no és només amenaça. que no s'hagués mogut, sinó que no estava fent res a la posició nera. Completament. I tot i així Diuen ha Cardiff aconseguit que el el dia... Diuen Cardiff al xat que el dia 25 de juliol ens espera per la gran batalla de canals per equips a les 7:30. El dia 25 de juliol, batalla per equips. Qui contra qui? Cardiff? No sé, Cardiff, necessitem informació. Nosaltres volem participar. Exacte, Vale, ens portem miraré... en Fulham, aquí, a tope. Hombre, en Fulham Bueno, és full no, Movers. aquí m'imagino que has amenaçar aquest Alfil amb això. Si vol O tradejar, infiltrar-te bé. directament a B1. Es podria infiltrar directament a B1 per amenaçar el peó de la columna A, també, però bueno, aquí li ofereixes l'intercanvi. L'Obèlix, si vol tenir opcions, hauria d'evitar canviar, però la veritat és que aquesta partida sembla que ja no se li hagi d'escapar gaire Vaja. en Patxi. Veig que et reclamen en un altre equip. Alejandro, tu me vas dir que vendria al meu equip. Com? Jo no he firmado nada, Jo no he signat res, Cardiff. Tot i això, escolto ofertes, però la veritat és que m'estic implicant bastant amb els Pestel Movers i els estic representant cada diumenge, o sigui que
entendria que tinc versatilitat aquí en quant a triar equip. Tot i així, dona'ns una mica més d'informació i així, a mesura que s'acosti la data, anem definint els equips que participaran, perquè és que no sé de què va. Si Past Almogàvers no està convidat a participar, doncs s'ha rendit, ja? ens podem integrar al Els teu hi equip. pots treure l'ensordecido? I el Mote? Sí. Hola, nois. Buah, tio, que cagada. Molt bona, Patxi, tio. No, tu també, Obèlix. He vist on falla, o sigui, vaya cagada, tio, amb la puta torre aquella. Què ha passat? Què ha passat aquesta partida? Hem anat, tio, hem anat. Hem vist que en Patxi s'ha deixat primer un alfil, de gratis. Sí, però saps què ha passat? Que a mi abans m'estava dient, buah, tio, et veig molt bé amb el temps, no sé què, tal i qual, i jo pensant, vale, doncs em sembla que anirà bastant bé, no sé. I després veia que estàvem els dos superigualats i dic, buah. I he pensat massa ràpid, he mogut massa ràpid, i se m'ha anat, tio. No, jo crec que, o sigui, jo crec que el Bex ho ha fet tot, quasi tot bé. L'única putada ha sigut, o sigui, l'únic problema ha sigut la torre que se li ha anat, i ja està. Llavors, a partir d'aquí, la partida ja ha canviat de... També hi ha hagut un alfil d'allà pel costat d'esquerra també, que també se m'ha anat. Molt bé, molt bé. Amb l'alfil aquest podies defensar tant la torre com... Ah, no. No, és el que Si l'alfil ven aquí, això captura aquí. I en aquesta posició, alfil G7? G7. En perspectiva de morir, però almenys defensant la torre i molestant la dama, que ja no amenaci la... I amb què es captura? M'imagino que es captura amb reina? Amb reina. Reina, no? Sí. Bueno, és igual, de fet, Podria ser una jugada per evitar anar per sota, aniria un peó per sobre. O peó, no, completament igual, crec. Bueno, doncs va, següent. Quan vulgueu. La següent partida. Recordeu que són 3 partides i qui arribi primer, bueno, la tercera. Es capturen, no? O sigui, qui vagi 2-1 guanya. Ara al revés, no? Ara Patxi Blanca, Obèlix negre. Sí. Quan vulguis em convides. Vale, Obèlix. Bones, ajedrez, Palau... Sí. Bones. Hauríem de veure certs aplaudiments aquí, tio, joder. Sí, senyor. El xat s'hauria d'animar una mica, hòstia. Aplaudiments pels dos, Clar. Vinga, va. Ara jo blanques, no? Has dit, Llop? Sí. Sí. Vale, doncs molt bé, nois. Vale, digueu a punt, us motejo. 3, 2, 1... Apa, endavant. Sort als dos. Ai, el vídeo no. Vale, estan mutejats ja. I veiem que comencen les blanques amb E4, rei cavall F3. I les negres, l'Obèlix ha jugat... Què és això? Com es diu? Amb D6. La Pirc? O vaig equivocat de nom? Hombre, Jazz, què tal? Una Philidor, exacte, una Philidor, que és que jo no em sé els noms, com que jo no jugo mai a 5, doncs ja no sé com es diu tot això. Una Philidor, gràcies per l'ausit. Tu ets més jugador de... És bastant conservadora. Aquesta obertura és molt conservadora, sòlida, i veurem l'Obèlix com la gestiona. De moment estan desenvolupant amb molta calma, ja s'han enrocat tots dos. Jo crec que en Patxi no sap teoria i el que està fent és copiar literalment els moviments de l'obertura. Ui, veiem que avança agosarat el peó de davant del rei, que està enrocat a la columna G i avança el peó 2 caselles. Veurem si... Això simplement deixa això molt desprotegit. Això em recorda una posició similar a l'obertura porca en López. Però simplement em sembla l'estructura més forta. Però no enroca allà sota, no? En plan, si estàs atacant tota aquesta zona, en López el que tindrien normalment és aquest alfil aquí, aquest peó encara el conservo aquí, i sacrifica un cavall en aquí, que si el captura és posició -4, però igualment.
Sí, però normalment té l'enroc a l'altre costat. Saps? El dia 25 de juliol. Ja m'ha convidat un missatge per Discord. No sé ni si és antena. Ah, vale, està convidat en Teuma. Vale, llavors en Teuma entenc que... Bueno, vale, en Teuma som Pas. nosaltres, no? Teuma és pas. Vale, Cardiff, doncs... Bueno, quan arribi la data ja triarem qui jugo, depenent de el ritme d'inscripció d'aquest equip, doncs ja ho gestionarem. Per igualar una mica la competició, perquè si no... sé que coneixes a molta gent del món dels escacs que en sap força i I nosaltres potser la aquí anem jornada apurats. I nosaltres anem molt apurats. Mira aquests dos ganàpies, l'espectacle que fan. Li posen ganes, però vull dir, potser un jugador de club d'escacs ens passa una mica la mà per la cara. Home, Ha de ser probablement una sí. mica també. En plan, tenim dos jugadors Tenim en forts. Llop, però... Buah, però és que jo si em poso a jugar jo abuso massa, saps? Però clar, en Llop sol no aguanta l'equip. Clar. O sigui, puc abusar, però només puc abusar contra un. No jugaré per tots 5 alhora. Jo m'he despistat, ja no sé què ha passat. Hi ha hagut aquí un intercanvi de cavalls, un intercanvi d'alfils... Sí, és igual. Han Si de desaparegut seguidors moltes tots són peces. seguidors. Tampoc no... Encara tenen molt de temps en el rellotge. És 10+3, el format aquest una mica raro. Bueno, no havia vist mai aquest format 10+3. No sé, s'acaba de dir en aquí que jugués. És... Jo què sé. Tu tampoc l'havies vist mai, no, aquest No, ritme? no. Tu, el que són Això més no de hi ha- 30 segons ja et sembla llarg. Aviam, el minut encara és acceptable. Però... Un minut acceptable. Però més es fa avorrit, no? Es fa lent. No té gaire pel ritme. seu canal. O sigui que encara en tenim un menys. Ara. Ah, vale, de seguidors, no de qual... Vale. Doncs, Carif, sí. Jo vull participar-hi. Hòstia, el dia 25 de juliol jo en teoria estic fora, però veient la situació com està, igual no estic fora, però bueno. Però sí, quan es vagi acostant la data i es vagin precisant les llistes dels equips, doncs ja decidiré per quin bàndol jugo, que jo us aprecio molt a tots. I m'agradaria jugar per tots, però no entenc que no puc fer-ho. Home, fàcil no ha de ser, no? Ei! En plan, encara et tocarà tu contra tu. I amb quin dels dos faig surrender? Això la teva elecció. M'imagino que van putxar aquest PO a la següent jugada si no es mou aquesta estructura, tu. Sí, aquest Per PO això. D6 té mala llet. Vale, hem vist. L'Obelix l'ha vist, treu la torre que ja Però no aquí estigui en clavada. Puig... No... Bueno, continua sent una amenaça, però és que per amenaces no és bona. Sí, molesta la dama perquè s'aparti la defensa del PO de C5 i ara sí que és un PO gratis. PO gratis i amb l'opció ara de doblar torres a la columna C i anar per l'altre PO de la columna C. Diu que et vol guanyar, Ojo. Qui em vol guanyar? En Cardiff. El que no sap és que no pot. Bueno, a veure, en Cardiff i jo hem jugat en un parell de cops i diria que els he guanyat tots, però m'ha anat més aviat justet. Bueno, a mi també m'has guanyat. Però jugant a 2+1, que és aquest format, també. És que també vaya idees que tens. Aquí es juga un minut. Vas full loco, tio. Clar, comptem amb un altre jugador, ara que hi penso. Amb qui? Amb l'ajedrez Palau Suite. Aquest. Ostres, sí. Palau bueno, no sé qui... Suite. No, però el Palau Suite és fidel seguidor d'en Cardiff, si no vaig errat. Ah, vaja. És dels supporters. Ah, era mod, no? Fins i tot, em sembla. No sé si és mod del canal del Cardiff, però sempre que estic al canal del Cardiff mirant, passa el Palau Ausit i per la interacció que tenen es coneixen de fa temps.
Mira, sembla que m'hagin sentit, quan he dit lo de doblar torres a la columna C. Sí, però capturar era, en plan, era un peu gratis. No? Sí, i també el de C7, perquè la dama deixa de defensar els dos peons. Tant el de C7 com el de G5. Exacte. Mira, ves, és col·laborador del meu canal, el Palausit, i diu, jo jugo amb l'equip del Cardiff. I els diumenges a la Bundesliga amb els Vale. Almogàvers. Ben Clar, fet, el ben fet. Palausit també té el cor dividit. Però si ens Però falta bé. gent i a l'altre sobre, ja saps. Mira, el Palausit té uns quants puntets més que jo a l'Itxes, i la primera partida que vam fer el vaig guanyar. Després les Aquí següents em s'ha va deixat escombrar aquest en peu totes. gratis. Però vaja. Ui, PO gratis no. Per què no? No, perquè després fas Ah, torre EU descoberta i guanyes una dama gratis. cert. No sé si ho han vist o no, però pot tenir molt mala llet aquesta jugada. No crec ni que ho hagin vist, però no sé. Potser sí, Ojo, aquí l'Obèlix posant trampes al taulell. Aquí no. Ara ja em sembla que... Bueno, sí. Sí, guanyes el fil. No. No! Atenció, Obèlix, la veurà, no la veurà. No crec que la vegi, al però s'ho rei. està pensant molt. Això és el bo. Si s'ho continua pensant, ho veu. Atenció, Obèlix, que té a les seves mans tombar la truita, posar l'1-1 al marcador, que encara que no sigui definitiu, guanyar una dama per una torre és significatiu. Està pensant, ara mateix va per sota en el rellotge, li queden encara 6 minuts, que és molt de temps. Pot dedicar-hi una estona a aquesta jugada, potser la veu. No l'ha vist. Ui, s'ha deixat una torre, que aquesta torre on ha anat? Quina torre? Això aquí continua guanyant, no? Si vol capturar, captures i ja està. Peu per... bueno. Mira, ara s'han adonat. Ha dit, me cago en tot! S'ha maleït els ossos. Ai. Un 2-0 ràpid no, sisplau. Crec que aquesta pèrdua, aquest error... Però és que crec que això igualment continuava guanyant torre. Crec. I si no guanyava torre, guanyava home, encara millor. I després de guanyar... Perquè en aquesta posició... on era? Bueno. En plan, si en comptes de capturar tires això aquí, l'altre ha de triar què fer. Bueno, pot anar a torre E8. En plan, això no pot capturar-ho. Torre E8. Sí. Però igualment has guanyat una peça i després pots capturar això, igualment. No, sí, clar, però no, primer pren el peó. Atenció al contraatac, fa fora la dama d'aquí, es limiten les opcions de descoberta. La torre ara mateix estava bloquejada pel peó de la columna E, de blanc, i ja no podia fer la descoberta, però sí, aquí desalineant aquesta la dama... Això. I ha guanyat, pràcticament. Sí, hauria de prendre... Per tant, no hauria de... Exacte. En Patxi ho té tot de cara ara mateix. El gran Patxi, volíem dir. I... se li posa la partida... I aquest peó continua... Sí, aquest peó continua... Oi, va. Sí, aquest... Oi, va. En Patxi la té... Si ho veu... Sí, el fil de 5 és ja definitiu. I el millor és que encara el guanya amb temps. Si ara ho juga lent, ja pràcticament no té. Bueno, vaja. No l'ha vist? Ha guanyat el peó. Amenaça a prendre ara el fil perquè només el defensa la dama i està amenaçat per les dues torres en bateria. Però... Li amenaça la dama. Simplement la retira. Bueno, sí, és el mateix. I canvies dama per dama i guanyes un alfil. I l'Obèlix està una mica ja desesperat, creiem. Té difícil per remuntar. Retira la dama en Patxi. No ha vist clar això de canviar... No!
I l'Obèlix, què fa? Què fa? Què faig? Què faig? Ha dit, què faig? Sí, sí. No, Obèlix, no! Ai, ai, ai. No m'ho esperava, sincerament. És que l'Obèlix no ha berenat aquesta tarda. Li faltava menjar un parell de senglars per estar en forma, per estar fresc. I clar, amb gana no pots anar a un torneig o a un duel. No pots anar a un duel amb gana. Havia de berenar abans i no ho ha fet. Un error de planificació. Ara es deixa aquest al fil. Ja té pinta de definitiu. En qualsevol moment tirarà el surrender. Ara tradeixes, sí, ja està. Vinga, surrender, què deia? Mare meva, Patxi. Ja els hi pots treure. I es fa el surrender. A veure, em maten 17, jo crec que en Patxi el veig fàcil. Hola, nois. Com estem, senyors? Com ho hem vist, això? Què ha passat, Obèlix? Jo crec que l'única cagada de l'Obèlix ha sigut el penjar la reina. O sigui... No, i abans. I la torre, i penjar la torre. Saps? Però, igualment, encara penjant la torre, jo crec que encara tenia possibilitats. El que estàvem comentant aquí amb en Llop, hi ha hagut un moment de la partida, Llop, si pots retrocedir una mica de jugades, quan tenia l'Obèlix l'opció de la descoberta, que l'Obèlix tenia una jugada guanyadora per guanyar-li la dama a en Patxi, i tot i que s'ha quedat una bona estona pensant, just aquí, una mica més endavant, aquí que ha pres la dama aquest peó, tenia una descoberta fent escac amb la torre per poder guanyar la dama després que estava desprotegida. I l'Obèlix s'ha tirat aquí gairebé un parell de minuts pensant i no l'ha vist. És veritat. I no només no l'ha vist, sinó que la desesperació l'ha portat a penjar la torre. Et volien menjar. I en aquí estàvem també mirant això, que et guanyava també l'altra torre. Aquí. Sí, de fet, al cap d'un parell de moviments, aquí l'Obèlix ha pres amb torre aquest peó i en Patxi podia clavar amb l'alfil. I no ho ha fet, però bueno, també tenia l'opció de prendre el peó, crec que ha fet, no? No, sí, amb torre, diria. Amb torre. I aquí l'ha contraatacat l'Obèlix avançant el peó i amenaçant la dama, torna enrere el Llop. No havia vist la puta torre aquesta, tio. Però en Patxi el que no ha vist és que quan li han amenaçat la dama, ell podia prendre el fil i amenaçar l'altra dama i guanyar una peça. En aquest moment, si en Patxi, en comptes de recular amb la dama, pren el fil, que no és com ha anat la partida, guanyava un alfil de més i li clavava la dama amb el rei. Vull dir, l'intercanvi era dama per dama més el fil per en Patxi. Una llàstima, partida marcada pels errors de l'Obèlix, que s'ha deixat una peça a cada partida i cada partida ha sigut fatal. Sí, això que heu comentat, la que era clau era la que jo penjava a la dama. Hi havia una que saps que, sí, superclau, Sí, l'Obèlix ha tingut les opcions, no les ha pogut materialitzar. Són coses que costen de veure, tio, quan estàs amb tanta tensió. Sí, no, sí, igual, estic quasi tremolant, quan jugo. No sé per què, perquè, saps, al final és una tonteria com un temple, però bueno, no, jo tremolant no, Sí, estic aquí amb el ratolí. És normal que davant d'un digne oponent com jo tremolis, saps? No passa res. No, però tio, molt bé, ja està, has guanyat. Tot per fer més, no? Si voleu fer la tercera, com ja, però encara que guanyi la tercera, vull dir, has guanyat 2-1, saps? Sí, però igualment dic per si la vols fer per... Està bé. Fem la tercera força. Aviam, jo li deixava blanques, que té més possibilitats de guanyar. Ara sí puc fer una miqueta de... No, i recordo una cosa, que l'Obèlix i jo vam fer una partida fa temps i em va guanyar l'Obèlix, o sigui que en veritat anem, saps? Anem dos. És veritat. Ha d'haver-hi un tercer match per al desempat, és veritat. No, això és per l'empat, si de cas. No, perquè han dit que prèviament es van enfrontar i van guanyar l'Obèlix. Sí, però una partida, si ara n'ha guanyat dues, si en juga una altra... Sí, però vull dir, és el match, tio. No, ja. Sí. Aviam, que a mi m'ha sorprès molt una cosa, que l'Obèlix té 48 partides en aquí i en Patxi, quantes en té? Que en té moltes. A mi m'ha sorprès... Si juguéssim al Chess, no haguessis guanyat.
Puto Betis. Allà juguem en terreno local, aquí estic en visitant, el Liches. Té 111 partides. Això m'ha sorprès Déu-n'hi-do, molt. no? Uau, l'he perdut. Espera. Ara. Ah, no, això no és. Bueno, és igual. Ja, doncs vols fer una altra? Sí, si voleu fem la tercera. Vinga. Jo, quan comenceu... Ara sóc jo negres, no? Sí. Hauríeu. O sigui, no l'atzar, com vulguis. Ha comiat una partida ara al Club d'Escacs Palau Suite, que és el... Sí, és el Palau Suite d'aquí d'això, no? Si vols, després en fem una, però ja et dic que jo soc bastant dolent, a 5 minuts. Si Déu també ho soc, a 5 minuts ja ni et dic, Palau Suite. Fem una 5 o què? Com vulguis, com tu prefereixis, o bé? És que és too much, tio. Suda. Tampoc no és tant, amb el que estan durant. Ja està. Vaig, Obèlix, ara et convido. Doncs us vaig silenciant els dos, a veure si l'Obèlix pot fer el gol de l'honor. El comeback. Hòstia, que animi una mica el xat, hòstia. Cago en Però que està mort. Deixa'm dir-te una cosa abans de que em silencis. Jo, amb una cursa que vam fer del Motorsport 7 aquest, amb un altre grup de la comunitat catalana, estava el xat com un cabron animant a un que es deia Texai. Va, Texai, collons, deia pel xat. Texai, joder, va, fot-li fort. I aquí no diu ningú res, tio. Falta Yo ànim, juego falta con el ànim. equipo, yo soy. Falten els hooligans de Pesta Mogabres. Aquí tirant merda en el xat. Grande. Sí, m'agrada. Com s'ha de fer? Vale, pues accepto en 3, 2, 1... Ok, anem a mutejar aquests campions, a veure com ho fan a l'última partida. Sort als dos. Nah, ja sé qui pot jugar. Ja sé qui pot jugar. Qui pot jugar a què? La següent contra l'Ibi. Ui. No el conec a l'Ibi. Sí, val. Ibis Garden. Ibis Garden. Ojo, què tenim aquí? Tenim pura teoria d'ordinador, de moment. No, de fet no ho era perquè si no hauríem tentat temps. Qui és qui? Blanques, Obèlix... Blanques, Obèlix. Ok, crec que he intentat un gambit danès o alguna cosa així, però no l'ha acceptat. Se m'ha mort tot. I ara aquesta estructura ja no la conec, o sigui que... la teoria bye-bye. I ja està tot ratito. I no passa res. Ui, atenció, aquest moviment... Li encanta E7, Li encanta E7. Duríssima. Vamos, no, però té el peó, té el cavall per tapar. No, l'Obèlix ha pensat, no! L'Obèlix pensava que guanyava dama, però no. Vale, 2 minuts. I ara això com continua? Amb molt mal desenvolupament per part de les negres, probablement. No, ara continua... I per part de blanques pots desenvolupar a l'esquerra, però... No, ara el rei negre ha de creuar tot el taulell i fer-li mat a l'altre rei i ja està. I guanyen negres. Ah, clar. Era així la... Però important primer de tot fer molts d'escacs perquè així et donen avantatge i guanyes. És una cosa essencial. Style points. Aquí que ve, aquí mou l'Alfield, G3. No entenc per què s'ho pensa tant. Sí, només té una casella, no? Bueno, pot matar el cavall també. Cavall per cavall o retirar el fil. El feu seria retirar el fil, supos. Sí, el fil G3... Uau. Doncs mira, sí que ha pres el cavall, sí. Me vaig a seguir preparant lo del 25. Ok, Cardiff. No te sente? No se'm sent? Per què no se'm sent? Deu ser culpa de que haver baixat massa el volum. Tio, llop. Espera. Perdó. És que si no se'm sent, Cardiff? Sí, és que tinc el volum baixíssim. No sé per què. Ah, l'he liat. Bye bye, Ibis Garden. See you later, alligator. Merci per passar. I donar full support. Ets tu el que està fent el Mannequin Challenge o...? No, ell es queda, estava dient adeu en Cardiff.
Ah, vale. Interpreto que és això. Se'm sent... Vale, sí, si m'ha dit no, vol dir que se'm Sí, sent. però estàs fent Mannequin Challenge, no sé per què. Què vol dir Mannequin Challenge? Que estàs més congelat que congelat, em sembla. Sí, però en el Discord no estic congelat, o sigui, és problema del teu OBS. Ja, ho sé, com sempre. Com ha de ser, si no? Molaria A que ara em veure, quedés quiet i Tamago. sembli que encara estigui congelat. On ets? Quin ets? Mira, aquest aquí. Ets el 8. Va, espera. Faig desaparèixer, no? I mentre Molt bé, anem retorno... a mirar un altre cop com està la partida. Partida molt oberta, ara mateix. El negre va per darrere en desenvolupament molt clarament, perquè l'alfil de caselles negres no té perspectiva de sortida enlloc i el cavall tampoc. Aquí un escac, que segurament sigui una mica estèril, el Patxi. I jo crec que la casella bona per anar ara és E2, no E1, per poder connectar les torres i que puguin circular. No ho fa, i en Patxi contraataca, guanyant espai pel cantó de dama, li canvia l'alfil i obre la columna A per la torre de l'Obèrix, que serà important en aquesta columna. Jo el posicionament, aquesta partida la veig molt decantada per les negres. El problema és que les veig poc desenvolupades. I amb un rei a E7, que no sé. Que fa més nosa que servei, perquè l'alfil no pot sortir, el cavall no pot sortir. Mira, ara el fa recular fins a E8 per donar sortida a aquestes peces. Suposo que és més interessant enrocar per blanques. És que és pràcticament una London amb una estructura a la que s'arriba amb les negres, normalment. Però blanques no pot enrocar perquè ja ha mogut el rei. Ha mogut el rei? Què m'he perdut, aquesta partida? Sí, de fet l'ha mogut fa un moment a EU, que s'ha endut un hack amb torre D8. I estava a D1 i l'ha mogut. Ara, atenció, la torre aquesta. Ho ha vist en l'Obèlix, ho ha vist. I li amenaça el peó aquest. Sí, perquè amenaçar és worth it, sempre. És com es juga aquest joc. Aquí pots sacrificar el cavall per buscar la teva torre més agressiva i debilitar la seva estructura de peons. Després d'això, captures, tens aquests peons molt penjats. No crec que valgui la pena, perquè jo crec que la torre de... És que capturar aquest d'aquí t'amenaça fins i tot aquesta torre alhora. Vale, ja entenc què vols dir. Mira, ara ha mogut E2, que si hagués mogut directament E2 des de D1, quan ha rebut l'escac abans l'Obèlix, podria doblar. Exacte. I hauria pogut donar més activitat a la torre de AQ. Ara, aquest moviment del Patxi és una mica estèril, crec. Està bé moure la torre, però no té molt recorregut aquesta torre aquí, està molt tancada. Aquí li ofereix un canvi de torres. Aquest canvi de torres m'imagino que ve per això i acabar de canviar-les? I ara té un peu d'avantatge? Però és que un peu d'avantatge és poc en aquesta posició. No crec que sigui dolenta, de fet. De fet, no és gens dolenta aquesta, No sé, jo no hi estic gaire d'acord, no? Jo crec que obliga el negre a jugar molt passiu, perquè la torre de D8 és força activa. Té tota la columna per ella. Vale, i si l'altre no et tradeges, simplement què fas? Li tradeges tu. I amb aquest trade, això, no? Amb intenció de ser aquí, però després tens igualment això. Sí, i llavors, doncs... M'agrada. Sí, està bé. Vale, aquest moviment per seguir controlant la columna, encara que li facin un trade. Bona resposta d'en Patxi aquí, molt agut. I ara què farà l'Obèlix? No hem vist gaires blunders aquí, errors garrafals, de moment en aquesta partida. Bueno, queda el primer. No. Ok, l'Obèlix es presenta candidat a Gran Mestre, ha jugat H4, que és el moviment essencial per optar al títol de Gran Mestre. Si fas això, debilites molt més la seva estructura i, total, li estàs retornant només un peu. Sí, segurament... Sí, li estàs donant només un peu.
O fins i tot jugar a H6 i reemplaçar el peó de columna G per un altre peó i mantenir la Ah, que ara posició s'ha aquesta més penjat tancada. la d'aquest home. Però per què estàs mirant això? En plan, què està passant aquí? Què s'ha penjat? La càmera de l'Obèlix i m'ha vist l'Obèlix. En plan, per què està mirant això? Saps? Quin moment? Ah. Bueno, ara ho veurem. La fer meva més. cam, tio! Grande, Obélix. Estic silenciat, Ok, només us he dit Obélix. això. I respon, saps? Tranquil·lament. Dale, Aviam, dale. no sé jo, eh? No, si l'he Jo... mutejat Bar. i... Sí, ja vale, està. però stream. D'allà no el pots. No té. Ah, hòstia, vale, clar, l'stream. Uau. Xau. No. Ui, això obre completament la posició. Regala peons. Això, tinc que aquest outfield depèn de... Bueno, perquè pot sortir per baix. Sí, però si hagués empès... Ui, aquesta és molt dolenta, perquè separes els peons. Hauries d'haver matat amb el cavall. Obélix, t'has precipitat una mica. Obélix té molt més temps que en Llop, que en Patxi ara mateix. I que en Llop també, perquè en Llop mai té temps perquè juga a Bullet. Però... Raó no et Ui, ara faltava, intenta en nena. Patxi seguir empenyent peons. I crec que aquest moviment és Força fluix kamikaze? perquè... Sí. Sí, perquè ara poses el cavall per allà i li deixes avançar. Abans estava molt bloquejat. Estava dominat pels peons, però ara no. Amb aquest avançament has debilitat la teva estructura i li permets entrar. Aviam, I ara el mateix, lògic en aquí que l'alfil tenen temps és que penja... es quedin mirant jugades possibles, saps? Però bueno, Clar, clar. que no sé qui sóc jo per dir que es parin a pensar jugant Bullet. Però bueno. I aquí es deixa que... Bueno, peó per peó, no? Sí. Sí, per bé. Encara que potser fins i tot t'interessa més passar aquest alfil. Ai, aquest cavall, per què? Depèn de com. Mm, Perquè en o poder fins i tot lliure si vas guanyant de dos. Bueno, Fins i tot després de canviar peons, després, sí, exacte, canvies peons i tens torre a B6 per anar pel peó de B4 que ningú el pot defensar i guanyes un peó gratis, que tampoc està malament. Un escac per aquí, un escac per allà... Això activa el rei. En plan, no sé si és worth it. Sí, i tant, i tant. Si et ve a fer escac, l'alfil Aviam, penja. sí, guanya qui fa més hackers, no? Però en plan... Sí, dona style points. Però això és obvi, però en plan, per la resta... Bueno, bé. Ara sí que agafa el peó. Ui, algú ha marxat. En Patxi ha mort, em sembla. El Vaja, Mogavers, Patxi ha muerto. per què em Ah, veig? no, Patxi ha muerto. Al final sí que han intercanviat els peons. L'escac de la torre ha servit per activar-la, o sigui que no estava tan malament la jugada. No l'havíem analitzat tan a fons. Darrere el rei a F8 no feia res, però aquí a D8 doncs sí que ja controla més caselles. I ara mateix amenaça escac a D2 i s'infiltra per la fila 2. Patxi, té opcions. Està passant una mica Jo més no a veig l'atac. la forma de remuntar-ho, però és que el que sí que veig és l'estructura dèbil, saps? Dels peons de blanques. Perquè en aquí pots triplar peons, que és dolent per força, i tens els altres dos, saps? Ja, veus, aquí ara pot guanyar... Bueno, no. No és tan trivial, però bueno, pot començar a fer mal per aquí, No... en Patxi. Un ripeo. Ara s'ha deixat el peó l'Obèlix. Realment anar a F1 o F3 defensava el peó de G. F3, m'imagino que era millor. Cash in. I per sort el cavall que ha posat a A4 defensa els dos peons dèbils de l'estructura.
O els 2 peons exposats, si vols dir. A més del reforç en el fil. No sé si... Però- si està Està una molt... mica més igualat del que estava fa una estona, eh? El problema que té aquesta estructura és que no tens B2 lliure amb una torre al rival a la setena fila, o a la segona fila, en aquest cas. I una pregunta, Llop, ara, si en Patxi empenya el peó de la columna H, qui el para? El de columna H el para un sacrifici de... Ai, va. Peons triplats. No... Peons triplats. I l'Obélix fa que 3. Fa 3 amb el dit. Fa 3 amb el dit. Aquest peó... Uf, estic pensant, com es pot parar. Sí, sí que el pots parar. Si poses el teu alfil a H2, no pots circular. Amb el teu rei on el tens ara, no hauria d'haver-hi forma. Uau. Aquest moviment de rei d'aquí. Què passa de algú... No em queda molt clara la intenció d'en Patxi amb aquest moviment de torre. Ara torna amb el cavall. Ui, ara pot guanyar peó. Amb un escac a D2 Sí, i sí, pensa el peó de B1. Ai, de B2. Això va aquí, potser... L'Hèlix No... no ho ha vist, en Patxi. Aquest cavall que està amenaçat per la torre està defensat doblement, per tant, no hauria de patir. Sí, no, aquest no és el problema. No pots fer el text, però sí que pots venir aquí per amenaçar l'entrada. Això continua defensat igualment. Jo crec que... Jo crec que la intenció Bishop- d'això és venir en això. Que sí que et guanya una peça. No aconsegueixes res. Però simplement aguantes en aquí, tradeges i ja està. Exacte. Jo crec que Bishop D6 de l'Obèlix ara mateix és una mica lenta. Mira, just l'ha fet. Jo crec que és una mica lenta per això, perquè li dones temps a en Patxi de reaccionar, perquè el cavall està defensat Però com i pots reacciones tradejar-lo. a això? Vens aquí, guanyes ara el peó, tens aquest peó tocat que no el salva a ningú. Bé, sí, el salva una torre aquí. No sé, en plan... Per blanques la veig molt bé, aquesta. Jo crec que té opcions encara en Patxi. O sigui, per blanques Ui. no, per negres la veig molt bé. Ara això... bastant canical, igual. Aquest escac una mica estèril. És igual, No he vist guanya ben qui bé fa la més hackers. intenció. En aquí tradeges i després tens un hacker. I defensa el cavall. Bueno, depèn si prenem el rei no és hacker, però... Ah, bueno, clar. Oh, decideix no prendre. També hauria tingut el No, peó de... està amenaçant la torre, set. però si en aquí puges la torre, guanyes partida. Ui, s'ha deixat la torre, Aquestes en Patxi. amenaces tan ràndoms? S'ha deixat... No ho ha vist. Ojo. No em diguis que no ha vist la torre gratis. ACU, torre gratis, que me la quitan de las manos. Ai, es posa les mans al cap l'Obèlix, no l'ha vist, ho acaba de veure. Desconcertat. És igual, en En Patxi no ho ha vist. recula. No ho ha vist. Segueix sense veure l'Obèlix. Em fa mal el coll de tant cridar, tio. Però és que jo hi ha una cosa que no entenc. Per què la meitat de les peces negres estan a l'altre costat de camp i les blanques només en tenen una i les blanques tenen moltes més peces? Bueno. Ara sí que pren l'Obèlix, Ara ha sí. vist que en Patxi s'havia deixat la torre. I aquesta torre aquí probablement ataca això, que l'hora ataca això, que has de defensar d'alguna forma. Bueno, no, mentida. Se li perquè posa molt de defensa cara no. a l'Obèlix. Té 8 punts de net. Ui. Això és molt de perill. Aquí. No, bueno, sí, jo què sé. Bueno, no és un mal moviment. Si això aquí és molt, no? Sí, això ha d'anar aquí. Ara guanyes el peó amb escac. Sí, aquí. I l'Obèlix, si no materialitza això, potser ens quedem sense tercer maig un altre dia d'aquests, perquè crec que perdre això ara mateix seria per enfonsar-se definitivament en la màxima misèria,
Confiem que no ho farà. Aquí tradeges, puges... No tradeges. Fas el fil Axis. Amb tant avantatge guanyes sacrifiques una peça per acabar més ràpid i no quedar-te sense temps. Sí, però amb el fil Axis guanyaves l'altre, el fil. És normativa de Bullet. Tu, Recorda l'Obèlix. a la que tens avantatge, clar. que pot... No... Ai. Bueno, m'imagino. Un bon escac. No... Ara, No, el no cavall se l'ha passa per deixat, al No, no. Però té un altre escac sap. amb el cavall que defensa la torre i Això pot venir aquí, escac, que tens això. també. I després sí que pots atacar això perquè... On t'ha d'anar? Ha d'anar aquí, suposo. I d'alguna forma deus tenir un escac possible. No... Decideix no fer escac, però mou la torre perquè estigui defensada amb el Però peó. que era un escac gratis, que és una victòria sobrada. Ai. I veiem a l'Obèlix patint perquè no acaba de materialitzar-ho, però simplement amb les peces que li queden Jo al t'ho Patxi, dic, que és són sacrificar i tens aquests peons passats. Exacte, ara has d'anar amb els peons aquests i amunt. Sí. I on té el rei en aquí estancat que no pot passar per la torre, ja està. Aviam, jo crec que en Patxi s'està deixant per no fer-lo sentir tan malament, No. Jo no crec que s'hagi deixat guanyar, per això. No, però sincerament pensava que seria o molt més igualat o que guanyaria l'Obèlix. Molt sobrat, però no sé. No sé què està passant. Ara vindrà a E5 amb l'alfil per protegir la casella aquella? Puc venir aquí? No crec. Li canvies i corones i ja està. Clar, sí, és lo lògic, però... Però potser ni li vol canviar, saps? Uau. Ui, recula. Vale, si venia amb l'alfil, si no també tenia escac amb la torre a H5 i després de moure el rei a la columna G, un altre escac amb la torre i guanyaves el cavall. Sí, té moltes maneres aquí de guanyar l'Obèlix. De fet, jo crec que podria anar fins i tot a per el mate. La posició la que té i l'alfil que té. És que el problema és que té l'alfil encara estancat. O sigui, aquest alfil no s'ha mogut en tota la partida, em sembla. Mira, de fet, ara no, però tenia mat en 3, crec. Ara mateix tenia mat en 3. Això aquí... No, començant amb cavall E7 i després fas torre H5 i després de que l'alfil... Ah, no, merda. No és mat. Però aquí segueixes empujant això i això en te ve bé aquí. Sí, empeny. Sí, empeny. Que vingui, saps? Que vingui. És veritat, mira, aquest d'aquí no t'importa. Amb el fil F4, boníssima, perquè cobreixes ja tot. Molt bona jugada, quasi que ara aquest cavall pinta malament. Uau. Empenys peó. Sí, és això. Això ja és peó passat. Vinga, Obèlix, no t'adormis que... I en aquí les negres no poden capturar això perquè hi ha mate. La pregunta és com és el mate. Vale, sí, exacte. Si vens aquí, baixes a... Ah, no, clar, perquè pot tirar enrere. Que burro que soc. No, però depèn de com potser fins i tot hi hauria mate. Aquí això no està protegit encara. Sí que el pren el Patxi, el peó aquest. Que descarat. És que... L'Obèlix empeny. Et juraria que hi ha mate en algun lloc. L'altra cosa és que no ho veig. I aquí... Aquí... Queda aquesta. Que aquesta simplement ve la torre aquí. Ah, no. Costa una mica cobrir les caselles amb les peces que té ara, perquè està massa obert aquest rei. Si estigués més tancat, seria més fàcil. Però pot anar amb la torre aquí. Mira, corona dama,
Bueno, sacrifica el sí, cavall, simplificant, ara ja estem està. igual, però amb un peó i un cavall menys per part d'en Patxi, 10 punts de material, però No. opcions nules d'en Patxi. Crec que l'única opció d'en Patxi ara mateix és jugar ràpid i guanyar per temps. La veritat. Bueno, Mira, ara sí que té mat. sí. No. Ah, que acabo de veure. Perquè això... Ojo en Patxi que li força i l'ofegat a l'Obèlix. Ojo que li pot forçar l'ofegat. Ull. Ull. Ai. Canvia el fil. És la mítica de l'ofegat. I jo si fos l'Obèlix, mira, les negres Nah, s'han s'han rendit, les rendit. blanques s'han guanyat. Els hi treu tot el mute. Finalment, li trec el mute i li trec el mute. Matem avui. Que lo que... 100% hi havia mate en Bona, aquí. Fèlix. On és el Patxi? No I sé, aquí estic. se li ha pirat la càmera. Aquest home. Bona, Fèlix, molt bona, Llàstima que he partir penjat la d'aquí torre, ja- tio. Si no penjo la torre, ojo. Hòstia, Patxi suplantant el llop. Aquí ja deixava el rei sol. Sí, feia perquè rei com sol, que ha ja deixat estava. la... Ja està. O sigui, aquí qui guanyava? Perquè en l'Aki em va ensenyar la jugada aquesta de rei torre quan et queda més el rei sol, saps? Si no, potser et faig aquí unes taules que flipes. Com que no hi havia mate? Posició més 60 i no hi ha mate, tio. Més 62 i no hi ha mate. Pues nada. Estàvem comentant amb en Llop, Patxi, que potser estaves intentant jugar amb el rellotge, perquè clarament a l'Obèlix tenia una gran avantatge, potser jugaves amb el rellotge, potser jugaves a forçar l'ofegat. Sí, o sigui, amb el rellotge totalment. O sigui, el que he pensat al Sí, no final matem és... 4, crec. Tinc molt poques opcions. Des que he penjat la torre he pensat, tinc molt poques opcions. O sigui, l'única cosa que puc fer és esperar que no coroni algun peó, si puc aguantar-me el cavall i tal, i anar jugant amb el temps tant com pugui, saps? Anar fent algun peó suelto que tingués i tal, i esperar el miracle. No ha pogut ser. Enhorabona a l'Obèlix per aquesta victòria 100% merescuda. Igualment, tio, moltes gràcies. L'Obèlix, vamos, vamos! Aquesta victòria moral per arribar amb força al tercer maig decisiu, que serà d'aquí unes setmanes. Molt bé. Donarem més temps per preparar aquesta revanxa. Bueno, la Jo pregunta quan és quin és el tingui següent. d'estar al curro setmana que ve us aviso, tio. I a veure si quadrem. Sí, No, sí. però això s'ha de fer formalment. A la pròxima... Sí. Formalment. Sí, un A la pròxima avís. ha de fer una altra partida o altra, i llavors la pròxima nosaltres o algú altre, saps? No, el que em referia és que ha d'haver-hi un desafiament en directe, Bé, I això bé. com ho gravem, Com? tio? com el que ha fet en Patxi avui. O sigui, el clip que he vist d'en Patxi, que t'havia fet un desafiament per arribar a la partida d'avui, Sí. doncs hem de veure una jugada semblant. Vale. Pensé que deies en persona, que anéssim a jugar als escacs en persona amb una taulell. Sí, que aneu a un pad, que agafeu els taulers, doneu Anar a fer les una teves birra i altudes. després fem un partit. No, bé. És molt bé, tio. Molt bona partida. Victòria merescuda pel Patxi. Ha millorat un muntó. M'he confiat jo molt amb el temps. Em pensava que aniria més a poquet a poquet. No, és que l'altre dia estava jugant superlent partides en 5 minuts. I avui de cop i volta les estava fent totes superràpid. Ha sigut molt... És que jo crec que la clau va ser ahir, va ser el torneig d'ahir, saps? O sigui, vull dir, tant jugar partides 5 minuts, al final, saps? Algunes jugades que se t'acaben quedant, saps? Jo el que he de millorar un muntó, tio, és aprendre a fer una escaquimata ja amb més peces, saps? Que jo no sé veure clar. No, és que no hi havia mate, que això és lo Si no és que el rei pitjor. sol, saps? És un problema enorme que tinc. Uau, ric.